Jo he jugat tota la vida aquí a Cardedeu, he entrenat durant 10 anys a, nens, noies, i bueno, va ser els, els dos últims anys pues, jugar una mica més a un nivell una mica més alt, que vaig disfrutar molt, i després ja me'n vaig anar... A... Bueno, vaig fer l'últim mig any aquí que em quedava, perquè marxava el gener, em quedava a mitja d'això, vaig jugar amb ells aquí a Cardedeu, i després ja me'n vaig anar cap a L'any passat, em... jo ja tenia el meu projecte de vida, tenia... A... Treballar un temps i després anar a fer un màster a algun país de, de parla anglesa. Llavors em vaig començar a mirar universitats australianes per poder anar a fer el màster d'administració d'empreses que volia fer. I després, clar, quan un cop et comences a plantejar que hauràs de viure dos anys en un país estranger, doncs et comences a mirar què pots fer, per, per, bueno, doncs per el que feia aquí, doncs aquí jugava a handball, doncs vaig començar a mirar si hi havia algun equip de handball. I amb el meu company de pis, que ell també perquè, eh, volia fer-me... Un... Diu, oh, és que em fas molta enveja, vull veure si també hi ha ja puc anar jo, no sé quantos. I va enviar tot de webs, a, a, de, de mails, a, federacions d'Oceania i tal, per veure si podia anar allà. I un d'aquests va contestar i va dir, hosti, pues, um, nosaltres som molt poc professionals, no, no et podríem pagar, però si et coneixes jugadors que venen a Sydney i que juguen a Humboldt i tal, nosaltres estem fent un equip on volem preparar per poder anar a la Superglobe a Qatar a jugar. I molt bé, molt bé, va ser espectacular, va ser al cap d'un mes i ja estava jugant al campionat d'Austràlia per intentar poder guanyar la plaça per anar a jugar al campionat d'Oceania. I res, vam guanyar el campionat d'Austràlia, després vam anar a, jugar un, anar a una illa allà al mig del Pacífic a jugar al campionat d'Oceania i, i bé, vam guanyar i ens vam guanyar la plaça per poder anar a jugar a Qatar al setembre. No sé, és, és la sensació aquesta de no, no si sí, a l'arribar al cap d'un mes i dir, hòstia, sóc campió d'un continent, saps? Quan aquí havia guanyat, no havia guanyat mai res, saps? És que no havia guanyat mai res. I de cop anar allà i dir, hòstia, pues, saps? Puc penjar i que sóc campió d'Austràlia, saps? I, I va ser molt... El primer mes va ser una cosa... No sé, no, saps allò que no m'ho crec, no m'ho crec, no m'ho crec, no m'ho crec. Però va ser... Eh, mira, saps? Al final, si proves coses noves, a vegades passen coses així, que no sé, et compensen tots els sacrificis que has de fer per marxar a l'altra punta del món.